Ja te farà de sona que te coneixem. Com el fa tanta pena que te'n vagis. I el grup se separarà. Però tornaré, eh? Però tornaré molt. Bueno, esperem que no canviïs molt, eh? Vale. Mirau l'hora que és. Estic a tarda, què pots? Puta tip. Que te, ja estàs. Pretty woman walking down the street, pretty woman. The kind I like. Sí, jo havia pensat en fer pàdel, que vol fer. A senyora. Claro. A pàdel, senyora. Que te tenia que estar per moltes coses, senyora. T'haurem de fer un tour per aquí. Sí, m'hauré de fer ben el dia. Sí. Ah, oiga, y venga. No. ¿Y eso? Eso es lo que se diga, ¿sí? ¡Hala! ¿Qué es lo que se dice, no? ¡Ah, bueno! Te va a dir que no podia. No podia. Pues ara hem de fer estur per senyora. Vinga. Quina que la tu feia? Que s'ha dit que per dins el poble, va bé. Fem-ho tot, eh? Vés a ficar a baix de la plaça. Vinga. Mira, em pot fer una rotonda nova. Oh, l'hem de fer? Sí, vinga, va, prou. A tope! Aquí, però no, aquí, no, aquí, aquí, mira, veig que blava. També és mitja hora. Vols anar a un altre lloc, no anem a fer un cafetó? Haurem d'arribar perquè... A veure a l'altre punt del parc. Que ja hem arribat. Vinga, anem. Au, vinga. Activitat sanitària. Això és que si estava ja. Ja, però ja fan reformes. Mira, aquí ho posa. I aquí hi ha l'horari. Dissabte tenen tancat. Més que l'alerta per si, no? Tranquil, aniré alerta, aniré alerta. Què t'ha passat? Què t'has caigut? No, dissabte no puc caure.
Sí, molt bé aquí. Sí, molt bé aquí. Molt bé a la plaça al vespre. Però a quina hora? Que si no... Nou. Sí. Sí, 9-10 per allà. És que m'adona temps. 9-10. Vinga, que ho té, que ja ve, nena. I que ve diríssim o no? No, és diríssim o no? Vamos! Vamos a conseguir que se l'altin els canvis de senyoret. És que aquí, tot canvia.